Aquesta setmana arriben els primers interns a la presó de Tarragona, 24 interns que arribaran avui mateix, que això se suma a l'arribada de nous treballadors a la presó de Tarragona. De fet, la setmana passada ja van començar a arribar els primers 45 nous treballadors a la presó de Tarragona. Aquesta setmana arriben 24 interns avui i en els propers 15 dies n'arribaran fins a 115 amb l'horitzó d'arribar a la xifra de 800 interns al mes de setembre. Actualment la presó de Tarragona té una ocupació del 37%, per tant és un equipament nou de trinca però absolutament infrautilitzat. Amb l'arribada d'aquests interns el que es fa és completar l'obertura d'un equipament d'última generació i complir amb el calendari i amb els terminis i amb els termes en què el pla de tancament de la presó model que afecta el conjunt del sistema penitenciari s'està duent a terme.